3:45 del matí. És el moment d'arremangar-nos, per dir-ho d'alguna manera, i mullar-nos, amb el sentit de que el safareig, poc o molt, sempre t'acabes mullant. És així. Que li diguin al nostre especialista en safarejos, és a dir, el senyor Josep Maria Raventós. Molt bon dia, company amic. Bon dia, Amadeu, bon dia, Sant Boians, bon dia, Sant Boianes. Sí, sóc especialista en safarejos perquè el safareig també és com un magatzem per anar a deixar coses, no? O no? No, bueno, el safareig, no, ja t'entenc. No. T'explico. Hi ha gent que a l'eixida, de darrere de casa, li diuen el safareig. Sí. Mira, he deixat aquelles caixes allà al safareig, però se refereixen perquè el safareig normalment està en una mena de terrasseta o d'eixida. Vale, però està dintre de casa, eh? Clar, bueno, de casa, però normalment és com una petita extensió, diguéssim, de terrassa. D'acord, home, sí. N'hi ha que són terrasses molt grans, n'hi ha que són més petitones. El safareig, al final, doncs es posa... Sí que és veritat que de vegades està a l'interior. Sí. Jo és que pensava en aquests magatzems que hi ha per anar a deixar les coses... Ja, no. El safareig a l'antiga usança, rentar la roba allà, ja, va, que d'aquí ve el safareig, la xafarderia, pim, pam, pim. Doncs, compte que ja portem un minut parlant del concepte safareig. A veure, si la secció es diu safareig, haurem de saber què és el safareig. Molt bé. Amadeu, avui vaig a començar de manera inusitada, diguem. Inusitada? Sí. Oh, m'ha agradat. I avui començarem de manera inusitada, sí. No? Fixa't-hi, Perquè normalment parlem de temes així una miqueta més safaratxosos, malament dit, no? Hosti, poses difícil, eh? Susceptibles de ser asafaratxats, però avui anem a començar parlant d'economia. Sisplau, Eric, posa'm una música èpica. Èpica, sobretot. Sí, èpica. Per què? Perquè avui porto informacions del Consell Comarcal del Baix Llobregat. Carai! Atenció. El Baix Llobregat és la tercera comarca en producte interior brut de Catalunya. Oh! Però espera, que encara n'hi ha més. Els 30.665 milions d'euros del PIB del Baix Llobregat representen l'11,4 del PIB de Catalunya. Mare de Déu! Compte! Però espera, Amadeu, que encara tinc una altra dada. Respecte de les dades del PIB per càpita, la comarca se situa per sobre de la mitjana catalana i ocupa el lloc 6è de les comarques d'on? De Catalunya! De Catalunya, molt bé! Així que, companys i companyes baixllobregatins, quan sortiu al carrer, traieu el pit en fora i realment podeu dir amb orgull que sou d'on? Del Baix Llobregat. Del Baix Llobregat, home, sí. Com a mínim a nivell econòmic, eh? Ei, se m'ha fotut la pell de gallina. No, clar. És la primera vegada que pel fet de sentir-me baix llobregatí estic amb una emoció. Perdona, però... És un Kleenex. Dona'n dos. Doncs mira, dono tot el paquet. Ja està. Ostres, no, tu has aconseguit? Sí. Bueno, mira l'Eric, el tècnic, està plorant com un nen. Home, que no passa res, home, però s'ha sentit baix llobregatí. Tu no creus, Amadeu, que les notícies d'economia s'haurien de donar així, quan són bones? Clar, jo crec que sí. Quan són dolentes sí que... Jo crec que sí. No? Amb això tens tota la raó del món. Això que fan a TV3 d'economia i comencen a sortir gràfics. No, deixa't de gràfics. Home, poses fletxes cap amunt i epicitat, no? No sé. Una mica de... Sí. M'ha agradat aquesta entradeta. Amb aquest ambient anem a canviar... Ara anem a canviar totalment de temàtica. Va. I vaig a parlar del tema del... Tu has sentit el terme tardeo? Tardeo. En català, de moment, o fins ara, tardeig. Una mica, bueno, allò de... Esto tiene un poco de tardeo. La qüestió és, diguem que és sortir com, diguem, de festa o de passar-ho bé, per la tarda o vespre. És a dir, recollir-se a casa entre les 9 i les 10. Ja, a casa ja estàs a aquella hora. Pues aquest terme s'ha posat molt de moda i aleshores fins i tot s'ha posat tan de moda que el Termcat ha hagut d'intervenir modificacions i ha considerat que el tema tardeig, com s'estava dient fins ara en català, no era adequat perquè, per exemple, al País Valencià
i es diu, a la tarda és vesprada. A les Illes Balears és hora baixa. Hora baixa. I, S'hora baixa. Hi ha alguna cançó molt maca. d'Antònia Fons. S'hora baixa. Sí. Aleshores, el Termcat ha decidit de manera unilateral, no, perquè són ells que ho decideixen. Bueno, sí, també, aquí seria... Que el terme tardeig, a partir de la manera oficial en català, en català normatiu, es dirà vespreig. Vespreig. El vespreig. El vespreig. Mira, està vesprejant... Bueno, això seria més de llum. Clar, no, però clar. estar vesprejant seria que, Sí, que... tu estàs de festa amb els teus amics. Normalment el vespreig coincideix... Sí. Ara cada vegada no tant, però coincideix amb gent de 40-50 cap amunt. Carai. Que van al Imperator, no sé si existeix encara Imperator. Hosti, doncs ara ho dius? Saps? I aleshores, bueno, pues... Això d'Imperator? Sí, quan dius Imperator... És molt antic, no, això? Em ve a la memòria... Saps aquestes colònies de... Baron Dandy. Baron Dandy, sí, coses d'aquestes de... Perfum fort, això que entres a un lloc i és com si fotessin una clatellada. Ostres, com olor aquí, no? Sí, he ido al Imperator, tu, con el Baron Dandy. Això, con el Baron Dandy. Sí. Jo des de fa temps tinc una creuada contra això del tardeo, vespreig, perquè jo considero que han parlat de vespreig o del tardeo com si fos una activitat, i en realitat no és una activitat, és un moment del dia. És un moment del dia. Però ens la volen colar com si fos una activitat. Vespreig no és res. És sortir per la tarda. Bueno, calla que al final no es converteixi en una forma de gaudir del lleure. Sí. Deixa'm dir-ho així. Sí, és que és això, clar. És grups d'amics que en lloc de sortir a la discoteca de nit surten de... Anem a vesprejar una mica? Sí. Saps allò de... Anem a vesprejar? Sí, hi ha moltes festes majors que... Hola, bona tarda. Voldria vesprejar amb mi una estona? És aquí la central de vesprejades? És possible vesprejar avui? Perquè a mi està tot ocupat. És veritat. Clar, tinc hora avui per vesprejar. Sí. Tenen vesprejos? De quina hora... Mira, de quina hora puc avui vesprejar? No, home, no. No, això no seria això. Hi ha festes majors que, com a activitat, no posen castells, posen botifarga, no, posen vespreig o tardeo. Vespreig. Que és passar la tarda al parc menjant pipes. Quasi. No. Jo estic en contra. Estic en contra del tardeo, vespreig o com es digui. Doncs, simplement és això. És una reflexió d'aquelles, jo crec, importants i interessants. Bueno, sí. No, que sí. Bueno, doncs vinga, mira, Amadeu, t'anava a dir Martí, com el meu fill. No, que m'agrada sentir-me una mica com el nen de la casa. Clar, però ja no és tan nen, ja no és tan nen, ja hi ha ombra de... Però m'ha agradat que em diguis, per mi ets com un fill. Sí. Quasi m'has dit això. Per mi és com un fill. Gràcies, pare. Vinga, cole. Sí. Vinga, Amadeu, doncs ara anem amb ja la secció clàssica del Vull ser millor català. Vols fer l'entradeta? Ai, em fa molta il·lusió. A mi m'agrada. Va, fem l'entradeta. Vull ser millor català. Un espai signat per en Josep Maria Reventós. Gràcies, Amadeu, gràcies per aquest passi de gol. Però és xulo, no? Perquè queda com molt això, molt senyor, no? Molt institucional. Amb aquesta música, vull dir que... Mira, vaig a trencar aquell moment institucional, veus una altra vegada, Amadeu, perquè aquesta setmana, el show del dimecres passat, aquí ja he fet alguna vegada la secció de pixa d'empeus i pixa assegut. Sí, és veritat. I nosaltres la fem en directe i agafem 3 personatges catalans i els hi plantegem al públic. Molt bé. Un dels personatges d'aquesta setmana era l'actriu Candela Peña. Sí. I, bueno, al moment que diem Candela Peña, pixa d'empeus o pixa asseguda, hi havia 3-4 noies al públic i comencen, és su hija! I com, perdó? Com diu? No, perdó, no. Sí, deien, és su hija, és la seva filla, barrejat. I diu, què dieu? Què vol dir que la Candela Peña és al públic, aquelles 4 noies, una de les 4 noies era la filla de Candela Peña, Amadeu. I estaven assenyalant a la noia. A la filla, com dient, mira. Hosti, és fort, això, Jo mor de vergonya. Home, estàs preguntant si pixa de neta o pixa sentada i hi ha sa filla davant, però elles contentes, perquè ella com estava... dient, mira. O sigui, les amigues, òbviament, l'estava però ella, que no és que era l'afectada indirecta, jo la vaig veure com molt còmoda. Era jo el que tenia vergonya. Bueno, i contenta.
Contenta de que facis aquesta mena d'homenatge, no sé. Veus, vols dir homenatge... el que jo vaig poder comprovar amb aquella estona és que aquesta noia, diguem que és, a nivell de caràcter, és diferent de la seva mare, perquè com la seva mare és expansiva, aquesta noia era més introvertida. Si estava quietona. Sí, no era tan... Seria la clàssica persona que dius, aquesta és més asseguda. Bueno, però sigui com sigui, les altres l'assenyalaven. Sí, és ella. I al final, alarma. Mira, és ella. Està aquí. Molt bé. Hosti, quines coses que et passen. Quines casualitats, Quines casualitats. Bueno, molt bé. Això és la màgia del Vull ser millor català. Sí, exacte. La màgia del... Molt xulo, molt xulo. Doncs mira, vinga, Amadeu, ara anem ja a secció canònica. Va. Com ja t'he comentat alguna vegada, jo considero que la millor manera de defensar el català és utilitzar-lo en qualsevol àmbit. Sempre. No sé, doncs ara et proposo, Amadeu, fer un viatge amb el temps. Sí. D'acord? Ara ens anem, màgicament, ens traslladem al Cardedeu de 1993. 1993. Sí, en concret, una nit d'estiu on estan celebrant un concert al Sopa de Cabra, al seu màxim apogeu. O sigui ara... estava al punt culmen de la seva carrera. Una mica per ambientar-ho, ara s'hauria de sentir allò de... Estiu del 1993, Cardedeu. Correcte. Val. No, ara la gent ja estan situats. Sí, ja. Estem abans que comenci el concert. Molt bé. I veiem que uns joves, 3 joves en concret, estan penjant una pancarta que posa sopa de venuts. No sopa de cabra, no. De venuts. Com criticant a sopa de cabra, sopa de venuts. Que lleig. Bueno, que lleig. Que malament que t'has de sentir el Quintana, tu. Sí, estava ja mirant allò el Quintana. Què passa aquí, no? Venut, malenut. El Quintana, que en aquella època estava molt guapot i que anava repartint les cartes com qui reparteix... Això. Bueno, és igual, no entrem amb això. La qüestió, el nostre protagonista d'avui, en Edu Baró, era un d'aquests 3 joves. El Baró. I ens preguntarem, per què van penjar aquesta pancarta? Sí. Anem a escoltar-lo ell, què deia a Televisió de Cardedeu. Endavant. A veure, el Baró, escolta. Sí, Edu, a veure. L'Edu Baró és un dels 3 nois que ha penjat la pancarta amb el lema sopa de venuts. Què vol dir això? Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Sí, per vendre't has de pertànyer a algú primer. Ells són anarquistes i són uns merdes. Les seves declaracions ho demostren. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà, però les declaracions sobren. Què han dit? Per exemple, quina declaració a tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Ho entens? És la meva opinió. A mi els aniràs a veure? Home, clar, a mi m'agrada la música de sopa. No t'agrada com són. T'agrada la música però no t'agrada com són. Exacte. Que els hi diràs alguna cosa? Sí. Què els hi diràs? No sé. Venuts. Sí. Molt bé, moltes gràcies. De res. Molt bé, ja ho tenim, venuts. Jo crec que hi hauria moltes coses a analitzar d'aquestes declaracions. Els ha tildat d'anarquistes. Sí, aquí són anarquistes, tu. Una de les primeres coses que vull remarcar és que ja m'agradaria a mi tenir aquest accent català, però bueno, això ja ho treballarem. Aquest accent de Cardedeu. De Cardedeu. Allà a Cardedeu té un accent molt tancat. Sí. I el que sí que vull remarcar és que, com et dic, en un perfecte català i en un context que no seria l'adient, en Edu Baró diu la frase més realista i, de més, de peus a terra que jo he sentit en la meva vida. És utòpic i no. Com és utòpic, això que ells diuen, món lliure, com és utòpic, no. Això, no. Amb ell el que li fa ràbia amb el Baró és que sigui utòpic. Que sigui... No. Ell l'estava reclamant a sopa de cabra que estiguessin de peus a terra. Ja t'entenc. És a dir, la frase que considero que millor expressa que hem de tocar de peus a terra, dita per un noi, per l'Edu Baró, que precisament, no sé si es nota amb el document sonor, però si el veiéssim, podríem dir que precisament no tenia els peus, ell mateix, no tenia els peus pròpiament al terra en el moment de dir aquella frase. Ja t'entenc. Estava potser una mica, com deia la Candy, de pastanaga bullida, però bullida amb molts ingredients, no solament amb un. Saps per què? Perquè saps què li va afectar? La vesprada.
digue-li així. Sí. Doncs mira, Amadeu, ara ara continuem aquest viatge temporal. Tornem al present una altra vegada. Val. I ens quedem amb aquesta frase de és utòpic i no. És utòpic. Perquè ara, Amadeu, tornem a l'actualitat, però ara anem ara mateix a l'església de Sant Jaume de Vallfogona. Maco. El pare... Vallfogona, sí. El pare Mateu està fent la missa. Val. Anem a l'església de Sant Jaume de Vallfogona, sisplau. Anem-hi. Ara estan tocant la guitarra en fer efecte? Ara mateix. A veure, sí. Mira, la vostra glòria. Sí. El pare Mateu. Mira. Això què és? Mira, el pare... Mira. És el Senyor. Sí. Vale, la estem cantant, molt maco, però ara molt maco. anem a escoltar el pare Mateu, que vol fer unes pregàries. A veure, escoltem-lo. Ara el rever, Gervats, a veure, hola, sí, Gervats. No hi ha rever. No hi ha rever. No hi ha rever. Bueno, ara sóc el pare Mateu, vale? Sí, a veure. Gervats, els frares tenen constipats sempre. Gervats. Sí, allò que dius, per no mocar-se... Clar, no, s'aguanten. Perquè per lleig s'aguanten i al final... Gervats, responem aquestes plegàlies amb un és utòpic i no. Has de respondre. Sí. Que demanis hora pel metge a la meva salut i te la donin pel mateix dia... És utòpic i no. És utòpic i no. Utòpic i no. Tu has de respondre a la pregària, és utòpic i no. Val. Gent plorant d'emoció perquè el seu tren ha arribat puntual. És utòpic i no. Que la Copa Amèrica no hagi deixat un forat al port de Barcelona de 3,5 milions d'euros. És utòpic i no. I per finalitzar, que el Barça de Hansi Flick guanyi totes les competicions a les que participa. És utòpic i no. Benvolguts germans, podeu marxar en pau. En pau i amb utopia marxem. Utopia. Gràcies. Una abraçada. Gràcies per al Vitkin Teatrillo. Ho has fet molt bé. No, era el pare Mateu. Sí, no. Jo pensava que hi havia rever. Molt bé, jo també. Sigui com sigui, hòstia, què vols que et digui? Ha quedat molt pare Mateu. Doncs mira, deixa'm fer una petita reflexió sobre el tema de la missa, que jo crec que ja hem parlat, eh? Sí. A tu no sé si tu vas habitualment a missa. Bueno, jo no em vaig. Habitualment, doncs no. Però va haver una època de la meva vida que sí que anava. Ja, feies d'escolanet, potser. No. Jo era públic, no participava. Sí. I mira, perfecte. Visca la vida. Perquè tu, les vegades que has anat a missa, a mi hi ha dues coses de la missa que a mi sempre m'han donat molta ràbia. Primer, el de donar la pau a desconeguts. A mi em posa molt nerviós. Tu donar la mà per donar-la... No m'agrada. Jo prefereixo... a la gent que conec, d'acord. Però això de girar-te i el de darrere, que no saps qui són, no. Anar donant la mà... No m'agrada. Ho he fet... Si ho he fet, ho he fet forçat. Val. I una altra cosa que sempre m'ha fotut molta ràbia de la missa és quan el sacerdot diu amunt, vinga, aixeca't, ara asseu, una vegada a seure... Vol dir allò de... Aixequeu-vos... Clar. Podeu seure. Sí, això. Aixequeu-vos... podeu seure. Sí, sempre he mirat molt... Ja t'entenc. He mirat molt sempre a la gent normalment gran, que se suposa que perquè tenen... Que no cal que s'aixequin. Sí, ells... Jo sé que alguns no podran, però molts ho fan perquè diuen a mi ara faràs tu aixecar-me. A tu t'empipa això d'haver de flexionar cames amunt i avall, Sí, aixeca't. I la gent que s'esgenolla. Que va haver un temps que jo també ho feia, però no. Això ja és un altre nivell, eh? Sí. Un altre nivell. Això és un altre tema. Escolta, Amadeu, jo ara aportava històries de sants, aportava la història de Santa Úrsula. Avui no sé per què estic... Hem anat molt malament de temps. Jo et suggereixo que deixis a Santa Úrsula per la setmana vinent. Mira, tinc Santa Úrsula, curiositats del bacon i encara el del meu implant de dent que encara no he pogut explicar. Hòstia, mira, això es convertirà en una pugna ja. És que porto quasi 2 mesos cada dia portant-lo i no hi ha manera. Ens hi posem amb la Úrsula la setmana vinent, si no et fa res, eh? No, que va. Escolta, fantàstic, què puc dir-te? Extraordinari, m'ha agradat molt. Sí, mira. Sí. Avui ha sigut una mica clerical, però bueno. Però també aquest toc també està bé. Sí. No, això no és Ràdio Estel, d'acord. No. Però que també som el que hem de ser en cada moment. T'havia dit que jo vaig treballar en època a Ràdio Estel?
Això ja la setmana vinent. La setmana vinent. La Úrsula i l'Estel, la setmana vinent. Moltes gràcies. A vosaltres, estimat a ti, Amadeu, Reventós. gràcies. Que vagi molt bé, Josep Maria? I tant.